Us parlem ara del Borussukki Team, que dintre d'unes setmanes anirà al Marroc per disputar la Marroc Challenge, i enguany tindrà més el suport de l'Ajuntament de les Franqueses. David Gallego, de les Franqueses, i Didac Soto, de Cànoves, han estat precisament aquest dimarts a la localitat franquesina per ensenyar el seu panda 4x4 de l'any 1991, amb el que competiran a la prova, que comença aquest dijous i que ells mateixos han construït. La Marroc Challenge és un dels esdeveniments del món del motor amateur amb més participació a nivell internacional. L'any passat hi van participar 111 vehicles entre turismes i totterrenys. També té una vessant solidària i col·labora amb associacions i ONGs destinades a cobrir les necessitats més bàsiques dels habitants més desafavorits i a vetllar per l'escolarització dels infants. De forma molt important, perquè és un projecte solidari, els dos pilots, que important dir que un d'ells és el copilot, és de les Franqueses, el pilot és del municipi veí, com és Cànoves, amb el qual tenim força relació i bona relació, i evidentment, sobretot perquè és un tema solidari, que porta material escolar als nens i nenes del Marroc.